Volkswagen. Das Auto. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Com va la marxa, Txè? Molt que m'alegre de veure-vos, home, com cada setmana així estem. I tu què saps? Preguntem les coses nostres, les coses de la Safor, passem un bon ratet, podeu vindre a participar encara que estem en estos dies especial de Nadal i per això hem convidat uns concursants molt especials també per a aquesta edició del programa. Mireu-los, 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 que bonicos, mireu les criatures, quins dos equips, doneu-vos un aplaudiment perquè això és una cosa molt gran. Que tinguem representants de dos col·les superxulos d'ací de la Safor i durant aquests dies de Nadal anem a fer algun especialet més, en fi, concursants. Igual vols dir de més baixa estatura, sí, però d'igual de coneixements o més. A veure, proveu des de casa a saber les preguntes que els anem a fer a d'ells. Vos presente als equips que tenim avui des del Real de Gandia, el col·le Beato Carmelo. Com esteu? Bé, no? Esteu com si estigueu en casa. Ella és Jessica. Què tal, Jessica? Bé. Com te va la marxa? Bé. Contenta de participar? Sí. Molt bé. A l'altre costat de Jessica està Berta. Què tal, Berta? Bé. Com estàs? Bé, no? Sí. Heu estudiat una miqueta? Heu mirat alguna coseta? Sí, sí. Sí, a veure, participar en el concurs. I entremig de Jessica i Berta, aquestes dos xicotes tan guapes que venen del Real de Gandia, està Víctor. Hola. Víctor, Víctor, com estàs? Mira quina samarreta que du Víctor, ahí en el eixe del dòlar, que li ha fet unes ulleres i un bigot, el tio. Che, mira això. Molt bé, molt bé. Del CEIP, que és Centre d'Educació Infantil i Primària. I primària, de Beato Carmelo, del Real de Gandia. Doncs del Real de Gandia ens anarem al Grau de Gandia. Com esteu? Bé. Però quin xandall porteu més guapo? És el xandall del CEIP Les Folles, sí o no? Sí. Ben xulo, de color verd, aixina. I què passa, que el de les xiques és morat o com està això? O és la camisola? Bueno, sí, no? Sí. Està molon, està molon, molt bé. Ell és Alejandro. Què tal, Alejandro? Bé. Va bé la marxa? Estàs content? Has vingut en les botes de futbol o alguna cosa, no? No, m'agrada jo. No t'agrada el futbol? Ah, jo pensava que eren... Ah, no, són sabatilles fosfi. Te fan conjunt en el d'això, en el xandall. Molt bé, molt bé. I Alexandra, què me contes? No sé. Com va la vida? Bé. Sí? Tu a banda del col·le quina marxa portes? Què fas? Què t'agrada? Estudies, jugues, és el que se fa normalment, no? Igual jugues més que estudi, o per ahí estarà la cosa. I Lucas, Lucas, tu eres futbolero? Sí. Sí, no sé per què te veia jo planta de jugar a futbol. Allí en el Grau jugues o què? Sí. Sí, Lucas? Vale, molt bé, Lucas, val. Anem a per totes, no? Hem de guanyar el Real de Gandia contra el Grau de Gandia. Bé, de tota manera, tenim així uns slots de productes i de coses i de regals que el que guanya, si vols, tindrà una miqueta més, però l'altre també s'emportarà premis, val? Així que anem allà. Ara què penseu des de casa? A veure si sabeu les preguntes. Vinga, va pregunta per al Real de Gandia, CEIP Beato Carmelo. Va la primera. Per què el vostre col·le... Per què? Per què serà? Es diu Beato Carmelo. Temps, això per què? Perquè, clar, podia haver-se dit Beato Antonio. Doncs no, senyor. Se diu Beato Carmelo. O podia haver-se dit el Cid Campeador. No, se diu Beato Carmelo. Per què?
Perquè el Beato Carmelo és el patró del poble. Molt ben explicat, sí senyor. Resposta correcta, sí senyor, molt bé, Víctor. Bueno, tot l'equip, eh? Perquè el Beato Carmelo és el patró del poble del Real de Gandia. Molt ben posat el nom. Segona pregunta. A veure si sabeu dir-me les festes patronals, ja que el Beato Carmelo és el patró del poble, és perquè són les festes del Beato Carmelo. Quins dies se celebren les festes patronals del Real? Temps. A veure, sabeu això? Podeu debatre? Les festes del Real de Gandia són en setembre, són en febrer, són... Quan són? S'ha acabat el temps? Quin dia és això? Del 5 al 11 d'agost i el 6 de juliol. Però el 6 de juliol... Ai, d'agost, d'abril. D'abril? Del 5 al 11 d'abril i el 6 de juliol. Lo que m'has dit? Quin dia m'has dit d'aquí? Quin dia... Esteu... Les festes del poble? Això quan és? En abril? No. No. Del 5 al 11 d'agost. Del 5 al 11 d'agost, esta era la cosa, esta era la cosa. Igual és que jo ho he entès malament. Molt bé, molt bé, resposta correcta. Efectivament, això és que jo no estic bé de l'orella i he sentit abril. No sé per què. A veure, pregunta número 3. En el vostre col·le hi ha una activitat que a mi m'agrada molt, és molt xula, és l'hortet. No? Teniu ahí un hortet. Molt bé. I cada any planteu hortalisses diferents. Sabeu dir-me almenys tres coses, tres hortalisses que s'hagin plantat en este curs en el vostre hortet? Temps? Faves, cebes i alls. Faves, cebes i alls. Fantàstic. Després què feu? Se'n vol emporteu a casa? Sí. I feu les faves en una tortilleta? Sí, no? I les cebes feu ahí una ensalada o això? Molt bé, correcte. Serà bonic això, mireu, si estem veient. Aquestes imatges són de l'hortet del col·le. Com mola. I el que porteu en la mà i a l'esquerra, que són les llavoretes? Sí. Que guapo. Com mola. Sí, sí, sí. Molt bé. Vos puc demanar-hi unes faves, que m'agraden a mi molt? Però quan es feu unes faves, igual, molaria, eh? La pregunta número 4 diu, en un marge d'error de 200, diu 200 cap amunt o 200 cap avall, 200 amunt o 200 avall, quants habitants té el Real de Gandia? Temps. 2.277. Caram, però clavats, eh? Vull dir, se ho han mirat, això, eh? 2.277, efectivament. Tret que d'ací allà està esperat, ha nascut algun xiquet. No? I siguin 78. Això, en un moment donat, es pot canviar. Però vaja, està la cosa així. Molt bé, molt bé, molt bé. La pregunta número 5. A veure com aneu de coneixement del vostre centre, del vostre col·le. Vosaltres del grau, no se despisteu, que vagin seguint amb vosaltres, eh? Com li diuen a la professora d'educació física? Ai! Què? I per què t'agarra el d'això, Víctor? Per què t'agarra? Perquè és sa mare. O sigui, Berta Pérez. A veure, la famosa Berta Pérez. La profe d'educació, és ta mare? Però quina casualitat, però això és impressionant. I per això te diuen Berta. Impressionante, molt bé, efectivament. Berta Pérez, professora d'educació física i sa mare. No sé quin títol serà més important. Home, el de mare, tota la vida. Berta Pérez. Una salutació per a Berta Pérez, que estarà mirant-nos. I tota la família, i el Real, molt bé. La pregunta número 6, ja l'última d'estes. Després se posa més difícil, no aneu pensant. Diu, parlem d'història del poble. Quin important cultiu, que estem parlant de les coses del camp, es donava en l'antiguitat, no ara, en l'antiguitat, en el vostre poble. El trapig. El trapig. I per què? Perquè a la Safon hi havia molta canya de sucre i venien així fent sucre en la canya de sucre, al Real. Fent sucre, trapitjant... Ui, perdoneu, efectivament, la canya de sucre, efectivament, correcte. L'activitat, efectivament, el trapig i el cultiu, la canya de sucre. Molt bé, xiquets, doneu-vos vosaltres mateixa un aplaudiment, us heu fet molt bé. Podeu aplaudir-vos, molt ben fet, Beato Carmelo,
Molt bé el Real de Gandia, però molt bé, molt bé, molt bé. Jo estic segur que Alejandro, Alexandra i Lucas també aneu a quedar de categoria en esta, perquè són preguntes del vostre tema, eh? Anem allà. Esteu preparats? Va, la primera diu... Quina important festa celebreu en el vostre centre, en el CEIP, les Folles, del Grau de Gandia, en la tardor? Una festa en la tardor, arriba la tardor, ja fa frescoreta, saps? S'acaba l'estiu. Feu quina festa? La taronjada. Ding-dong, efectivament, la taronjada. Una festa que, com tot el món sap, es fa a base de llima. Això sou vosaltres? Està molt bonica aquesta cançó, és com un himne a la taronjada, podríem dir, a lo que és la festa, a la taronja, és una oda, diguem, a la taronja. Això ho ha fet algú? Sí, Ivan Ferrerbou. Ah, ho ha fet, està no compte, per si la preguntava o això també, però un mestre del col·le ha fet la composició, i que clar, la sabeu a tope, no? Sí. Sí, sí, molt bé, molt bé, en himne i tot, la festa a la taronjada. Que fantàstic, molt bé. Pregunta número 2. En quin curs va començar a funcionar el CEIP les Folles? Temps. Això quan va ser? En el curs 2007-2008, exactament l'1 de juliol de 2007. Caram, Alexandra, t'ho has mirat tu això molt bé. Clar, perquè tu en el 2007, claro, imagina't. Tu quants anys tens ara? 11. 11, tu tenies, què? 3 anyets, 4 anyets, també. Efectivament, molt bé. 2007-2008, exactament quin dia, diu? L'1 de juliol de 2007. A quina hora de... no? Ui, que igual sabia... Sí, mira, tu. Molt bé, el curs 2007-2008. Molt bé. Com li diuen al director, senyor director, del CEIP les Folles? Com se diu? Vicent Cardona Montilla. Per què? Perquè li diuen Vicent Cardona Montilla, que és ell, ell és el director, Vicent Cardona Montilla. Molt bé, un abraç per al director del CEIP les Folles. Clar que sí. Quin dia, la pregunta número 4, se celebra en el CEIP les Folles, o sona este col·li, no? Sí. Vale, molt bé. El dia de la pau. Temps. El dia de la pau, mira que bonica iniciativa. El 31 de gener de 2015. Caram, caram, caram. O sigui que el 31 de gener de 2015, que encara no ha sigut, serà el 31 de gener, es celebrarà el Dia de la Pau. És molt bonica iniciativa. Això que se li ha ocorregut, això com ho heu fet? Anar sorgint, així. Sí, sí. Què fem el 31 de desembre de 2015? Ah, doncs podríem fer... Doncs fem el Dia de la Pau, no? Està molt xulo, eh? En la paret hem dibuixat la paloma. Com mola. Com mola, la de Picasso. Bueno, una paloma, la de la Pau. Molt bé. Una paloma, ni de Picasso, ni de Picasso. Una paloma, la Pau. Molt bé. La número 5 diu... Com s'anomenen... Disposeu en el col·le, això mola molt, un sistema que són unes pissarres, no les de tota la vida, les pissarres que són això, en el guix, això, no. Que els profes i els alumnes podeu, a més, interactuar. Ostres, poden interactuar. Això és mundial. Com se diu això? Pissarres digitals interactives. Ah, i per què se diuen interactives? Perquè pots interactuar amb ells. Ah, però interactuar, com vols dir, interactuar? Pues un llapis que té tàctil i... Tu escrius? Sí, pues sí. I en el del profe, tu escrius no sé què, i el profe diu, ups, t'ho posa ahí, i si ells en el teu... Això és extraordinari, no? Sí. És que és un antic, jo no acabo d'entendre això com funciona. Pissarres digitals interactives. Escriu el profe, xap, pam, i ahí en lo de Alejandro. Xa, mira. Número 6. En quantes unitats de primària, compta el vostre centre? El CEIP
les falles. Quantes? Amb sí, 6 unitats de primària. Però si comptes les d'infantil són 9. Vale, entonces, 9 en total. Però de primària són 6. De 4 d'infantil? No, 3 d'infantil i 6 de primària. I 6 i 3 són 9, que són les que n'hi ha en total. Total que de primària en 6. És correcte, efectivament. Molt bé, no? Sí, ho sabien. 6 encerts, efectivament, per a Beato Carmelo, del Real de Gandia, molt bé, i 6 per a les Folles del Grau de Gandia. Che, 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 especial, especial. A veure, igual esteu pensant en canviar de cotxe, si tinc un cotxe vell de més de 10 anys, vull canviar-me, no, això del Plan Pibe, a veure, compra el que vulguis, però l'Audi A4 és un senyor cotxe. On pots trobar l'Audi A4? Com sempre vos dic, en Gran Via, Castell de Bairén, número 30, en el polígon Alcodar, perquè allà estan els amics de Gandia Motors. L'Audi A4, a més, hi ha una edició especial que es diu A4 S-Line Edition, que ve en tota la deportivitat, en tot el confort, que, per exemple, per proposar-te el TDI de 150 cavalls, 28.000 euros. Home, són uns diners, però també és un Audi, és un A4. Que, a més, pots disfrutar el servici de mobilitat Audi en servicis exclusius en Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairén, número 30. Anem a la següent ronda. Seguim. Home, com hem fet una edició especial, ja que estem parlant de les pissarres digitals interactives, nosaltres, Sian, i tu que saps, som uns clàssics, nosaltres és la pissarra de tota la vida. La de tota la vida. Ens hem donat a les criatures unes pissarres que les teniu ahí. Molt bé, i ara heu de contestar, jo faig la pregunta i contesteu el que cregueu que és la resposta correcta en la vostra pissarra, val? I plam, i després me mostreu la resposta correcta. No s'hi val a mirar, val? I jo faig la pregunta, vale? Hi ha un total de 5 preguntes, la primera diu: heu d'escriure el nom d'algun riu, algun riu que travessa la nostra comarca. Temps. Un riu. Riu... Algun riu. Un riu, pot ser un riu més gran, teniu clar ahir les Folles del Grau? Ja ho teniu? Sí. Molt bé. A veure, pegueu-li la volta. Molt bé. Serpis. Què heu dit en el Real de Gandia? Què posa ahir? Serpis. Serpis. Serpis és un riu de la Safor? És correcte, molt bé. I què posa ahir, Alejandra? Riu Bernissa. Riu Bernissa és un riu de la Safor? Sí. Sí, és correcte, efectivament. Sí. Molt bé, a més, un riu diferent, eh? El Sergi, el Bernissa, el Iabaca, muy bien, muy bien, muy bien. Perfecte, borreu, punt per a cada un. Atenció, heu de posar cada un en honor a qui se celebren les festes del vostre poble. El Real posaran, el seu sant, la seva advocació, en fi, la mà de Déu, la santa, en fi, el que toque. En el Grau de Gandia, doncs aquí els xiquets estan apuntant lo seu, en el Real, lo d'ell. Estan ahí escrivint. Ja ho teniu ahí? Ja ho teniu això clar? A veure, peguem-li de volta a la pissarreta, i així, això queda bonic, això, això ho tenim que fer pel programa de majors, de la pissarreta m'agrada munt a mi. El Real de Gandia diu ahí que? Beato Carmelo. Beato Carmelo, és correcte? Penseu que sí, però és que és correcte, efectivament, el Beato Carmelo. I el Grau de Gandia diu que és la... Mare de Déu del Carme. La Mare de Déu del Carme. La Nostra Senyora del Carme, la Mare de Déu del Carme, efectivament. Resposta correcta, va, que se ho sabien els xiquets. Muy bien. Bé, correctes les respostes, muy bien. Ara, escriviu el nom de... Pot ser alcalde o pot ser alcaldessa del vostre poble. Temps. Si fos alcalde, vostè posa el nom de l'alcalde. Si és alcaldessa, doncs no seu l'alcaldessa, el que toque. El que toque. Ja ho teniu clar? Tu, Lucas, no ho tens molt clar, no? Ho tens clar o no? És que me mires així, no, quan diguem... No sé si és... o no és. Ja ho teniu, això? Sí. Sí? Molt bé. A veure, pirireu les pissarres. Mireu ahí. A veure, en el Real de Gandia estem parlant de que l'alcaldessa és... Vanessa Martínez. Vanessa Martínez. Això ho teniu clar, no? Sí, sí. No hi ha fallo, eh? Això no hi ha fallo. I en el Grau de Gandia... Toni Rodríguez. Correcte! Molt bé, correcte. Alcalde de Barx i del Grau de Gandia, efectivament. Toni Rodríguez és la resposta correcta. A veure, ara teniu que escriure el nom
de, almenys dos, si són tres també va bé, almenys dos animals autòctons, de la comarca. Temps, vinga. A veure, no, no ho digueu molt alt, perquè igual ells no ho saben i ho poden averiguar. Gambúsia. Dos animals autòctons de la nostra comarca. Ja ho teniu clar? No, estem ahí, estem ahí. Lucas, jo, hasta que tu me digues, jo, hasta que me diga Lucas, que és el tall supervisat. Està clar ahí, Alexandra? Sí? Alejandro? Perfecte, molt bé. Tirem les pissarres, a veure. Heu escrit tantes coses. Me tindré que posar les ulleres de visió en àudio, perquè, clar, és que no. La lletra aixina. A veure, per exemple, què heu escrit? Les folles? No, he dit les folles? Sí. Ah, he dit les folles, no volia dir Beato Carmelo, perdó que m'he enganyat. Mustela, garça, cadernera i gambúsia. Cara, muy bien, no? Però eren dos, però heu escrit quatre. Era... I vosaltres què heu escrit? Cigonya blanca, serp verda i tortuga d'aigua. La tortuga d'aigua mola mogollón, eh? Bueno, tots molen, eh? Però, tortuga d'aigua... Efectivament, caram, més que sobrat, eh? Més que dos i tres. Molt bé, molt bé. Animals autòctons de la nostra comarca. Ai, no heu posat el samaruc? Ningú pensava que posaríeu el samaruc, samaruquet. No, però està molt bé, està molt bé. El que heu posat està molt bé. Pensava dir, bueno, és que és el meu favorit, el samaruc me mola molt. El número 5. La pregunta número 5, què diu? Escriviu el nom d'alguna muntanya important de la comarca. Muntanya important. Una muntanya, no sé si m'entens. Muntanyes grosses, vull dir-te, una muntanya que estigui bé, eh? Alguna, alguna. Valdria... A veure, tireu la pissarreta. Aguarda, aguarda, aguarda el col·le del Real, eh? Aguarda el col·le del Real. Què heu posat? Què heu posat ahir? Què posa ahir que no m'hi veig molt bé? La Safor, 1.013 metres i el Montduber, 841 metres. Són els dos més alts? Sí. En aquest ordre? Sí. És correcte? Sí, efectivament, molt bé, molt ben escrit. I a veure què ens ha posat l'equip del Grau, què posa ell? El Montduber amb 841 metres aproximadament. Hem pujat el Montduber? No. No, s'han de pujar, 841 metres, pim-pam, pim-pam, pim-pam. Efectivament, mentre estem veient en imatge, veieu aquesta muntanya que és? Aquest és el cim de la Safor que heu posat ahir. La Safor, el cim més alt que tenim en la comarca. Quants metres fa la Safor, digueu-vos? 1.013. 1.013, no? Estan comptats ahir. Ni 1.012 ni 1.013. Molt bé. 10 punts per al col·le. Per al Beato Carmelo i 10 punts per a l'institut. Què dic, l'institut per al col·le, les folles del Grau. I l'institut ja anireu quan sigueu major. Estupendos! Estupendos, que no se m'acudir, és que són estupendos, mira que saben coses i tal. Aquesta edició especial en Nadal també vos vaig a recomanar que si teniu que fer-vos ulleres, on hem d'anar? Clar que sí, als nostres amics de Visió en Àudio, en el carrer Benissuai número 2 i en el carrer de la Verge número 23 del Grau de Gandia. L'oferta que tenen, mireu quines muntures més xules, és dos ulleres progressives en cristals antireflectants per 89 euros. Visió en Àudio. En Gandia, en la Safor, per veure-ho tot clar. Següent ronda de preguntes, vinga. Què? Hi ha ganeta? Menjar-se, menjar autèntic, menjar a la brasa, braçapan, en el centre comercial de l'Habitat? Clar que sí. Home, jo vaig allà a fer-me un soparell de categoria, soc molt amant de la brasa, però molt. Unes xulletes de categoria, pots fer-te un entrecot. Ah, no, jo és que estic a dieta. Tens el tema del pollastre, tota la brasa, hamburgueses per a xiquets. De fet, per als nanos tenim, ara que aquests dies estem en Nadal, el menú Kids, per als més menudets de casa. Aneu allí a molt bon preu. I si voleu anar al cine de dilluns a divendres, el menú sopar, beguda i entrada al cine per 12,95. Home, per l'amor de Déu, al centre comercial La Vital. Menjar sa i de qualitat a la brasa, braçapan. Anem a l'última ronda de preguntes, va, preparats. Ara és quan jo faig la pregunta, dic temps i si ha, pam, polsa or, vale? Correcte. I si algú la falla, hi ha possibilitat de rebot a l'altre equip, vale? Vinga, anem allà. 5 últimes preguntes, va. Beato Carmelo contra les folles del Grau de Gandia. Sabeu dir
La nostra comarca és la comarca de la Safor. Val? La comarca de la Safor té un clima. Quin clima és? Temps! Clima Grau. Mediterrani. Com? Clima mediterrani. És el clima mediterrani, efectivament. És el nostre clima de més de la Safor, sinó de tota la comunitat del territori valencià. Efectivament, clima mediterrani. Molt bé. Pum! Per al Grau de Gandia. Segona pregunta. La Safor se composa de... Quants pobles temps? Molt ràpid en el Grau. 31 pobles. Quan? 31 pobles. 31 pobles, és correcte, efectivament. 31, ni 32, ni 30. 31 pobles, esteu ràpids, eh? Ara, baixeu, eh? Si sí, no estan fent estupendament. Sí que se porten molt bé. No com els majors, sempre estan ahí, vinga, això. A veure. Pregunta és... Nomeneu, digueu almenys 3... de tota la comarca de la Safor, nomeneu almenys 3 coles. Grau. Seix les Folles. Sí. El Joan 23. Sí. I les Esclaves. I les Esclaves, per exemple. Molt bé. O bé, a tu Carmelo també podríem dir, com estan així també. No, és correcte, efectivament. Molt bé, caram, estan molt ràpids, eh? Alejandro, Alexandra i Lucas, del Seix les Folles del Grau de Gandia. Bien, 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 bien. Pregunta número 4. La nostra comarca està banyada per un mar. Quin temps? Mediterrani. Bé, a tocar-me-lo, efectivament, la mar Mediterrània. Que cantava Serrat aquella tan bonica. Xum, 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 pam, pam. Nací en el Mediterrani. Molt bé. Vos agrada la pesca, vosaltres? No sou de pescar molt. De pescar molt, dic que tant... Vos agrada el Mediterrani, no? El que més vos agrada del Mediterrani és... Les petxines, per exemple, mola. El polp, la sèpia, també està bona, molt bé, efectivament. No? Nadar en un patito d'aquells, no? Ja nadeu molt vosaltres, no cal patito, no? Ja sou molt nadadors, no? Ah, este és el Mediterrani? Sí, per què se sap que és el Mediterrani? Perquè és la platja de Gandia. Ah, molt hàbil, sí senyor. Perquè és una foto aèria de la platja de Gandia, eh? Sí senyor, correcte. Aneu a la mar? Sí, no? De quant en quant? Sí, no? Molt bé. Molt bé, punt per a l'equip del Real de Gandia. Atenció que me queda l'última pregunta. Aquesta és l'última ja, eh? No dona més, eh? L'última pregunta se l'emporta el punt, el primer, que me diga un poble de la Safor que comence... No me deixeu les mans. Que comence per... X temps. Xàtiva. No és correcte, rebot. Xeraco? Xeraco, sí, és correcte, efectivament. Xeraco és de la Safor, Xàtiva és de la costera. No és de la nostra comarca, de la Safor, llàstima. Però sí, Xeraco, efectivament. Ha estat ahí Alejandro, ràpid ahí el rebot, replegant el rebot. Atenció al marcador. Xe, bufetes dos equips de categoria mundial. De categoria mundial. El Seip, Beato Carmelo, del Real de Gandia, 11 punts i este aplaudiment. Molt ben fet, molt ben fet. I el Seix les Folles del Grau de Gandia, 14 punts, i el guanyador d'esta edició. Sí, senyor. Sí, senyorets. Sí, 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 sí. Bueno, pues enhorabona per Alejandro, Alexandra i Lucas. Gràcies. I també per a Jessica, Víctor i Berta, que ho fet de categoria. De categoria. Ah, tinc així regals. Tinc així regals. Que vos vaig a dir ara en seguida, en quan ho trobo. Així ho tinc, així ho tinc. A veure, perquè sapigueu el que s'emporta, sabeu el que guanyeu? No, eh? Mira, mola molt. Diu, a tots els participants, jo puc anar també, jo també, no? Ah, jo no. Se'ls obsequia en un sopar de menú júnior en Radio City Gandia. Toma! I una brocheta de llepolies, o sigui, te fas el soparet, l'hamburguesa, i després tens unes llepolies, gentilesa de rialles. Això per a tots. I ara, per al guanyador, per al Seix les Folles del Grau de Gandia, una ciutat gran per a pintar i decorar en llum de l'heroi Merlin. Toma! Una ciutat xicoteta per a pintar i decorar en llum de l'heroi Merlin. Toma, toma! Un xec de Coping per valor de 20 euros. Això són fotocòpies? Material escolar. Ah, material escolar. Coping? Coping? Bueno, material escolar, aixina. Ceres de Manley i rotuladors i aquestes coses. Dos motxilles de Tula Catula. Com mola la Tula Catula, eh? A la plaça del Prado. Dos motxilles. Ja ho sé, bueno, no ho sé, ja ho aclarirem, som tres, a veure, parlarem en Tula Catula, no sé què farem. Un lot de material per gentilesa de Folder. Folder. No sé què és Folder.
material escolar i material d'oficina, i això, material d'oficina, bolis, i rotllo així, molon, retus i tal. Un llibre de la llibreria Ambra, a triar, no ho sé, l'he deixat. I un xec de xaranga, on trobeu la millor roba per a xiquets. Però bueno, però això és un escàndalo, home, un aplaudiment, per a ell, molt bé, molt bé. I què s'emporta el seu Beato Carmelo del Real de Gandia? Però home, també, bueno, lo del sopar, igual, les llepolies, també, de categoria, jo m'apunten vosaltres, si se pot. Una ciutat mitjana per a pintar i decorar amb llum de l'heroi Merlin, toma! Una ciutat xicoteta per a pintar i decorar amb llum de l'heroi Merlin, toma, toma! Un xec de coping, això, material escolar i tot allò que diguem de retos i tal, per valor de 10 euros, toma! Dos motxilles de Tula Catula, home, dos motxilles, una més, això, la pague jo, l'altra Tula Catula, la tercera motxilla la pague jo. I un llibre d'Ambra Llibres, xef fenomenal. M'ha agradat molt, Seip Beato Carmelo i Seip Les Folles, la vostra participació. Heu estat contents? Sí. Jo també agraït, jo i l'equip, que s'heu vingut. Ho heu fet de categoria mundial i sou una bendició. Un aplaudiment per a vosaltres, ha estat de categoria, xiquets. Programa especial de Nadal, i tu què saps? Gràcies per vindre, xiquets. Ali, adeu. I bon Nadal. Programa especial. A tornem. Au. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.